Hola, en aquest vídeo farem una petita introducció de les instruccions bàsiques de supervivència, les mínimes que necessitem per poder treballar amb el pantalla de símbols de sistema. D'acord? El primer que hem de tenir en compte és que el que ens apareix aquí és on ens trobem en aquest moment, és a dir, el directori users i subdirectori. Llavors, sempre aquesta banda d'aquí ens indicarà el punt on ens trobem en aquell moment. No ens hem de confondre, o sigui, l'estructura de directoris que ens apareixerà al símbol de sistema és la de l'ordinador, la mateixa que podem veure des de l'explorador d'arxius. Per tant, a vegades, si no sabem si aquest directori existeix o no me'n recordo com crear un directori i vull mirar un arxiu o alguna cosa, puc fer-ho des de la pantalla, des de l'explorador d'arxius, després continuo treballant amb MS-DOS, amb el símbol de sistema. D'acord? Si vull canviar d'unitat, el que faig és el nom de la unitat, perdoneu, el nom de la unitat, ara sí, hi ha hagut un petit problema tècnic, el nom de la unitat i dos punts. No tinc unitat T, ja va sortir un error, no en tinc, perquè en aquest ordinador només té una unitat que és la C. Si fos qualsevol altra unitat, quines unitats tenim? Les mateixes que apareixen a la pantalla de... o sigui, a l'explorador d'arxius. D'acord? Llavors, què més podem fer per moure'ns de directori? Si volem canviar de directori, tenim la instrucció C de Change Directory. Si faig CD i jo si sé la ruta sencera, traduccions, doncs ja vaig al directori C traduccions, que en aquest cas existeix, d'acord? Puc fer la ruta sencera, també tinc la possibilitat de fer cd punt punt per anar al directori just a sobre. En aquest cas, com que està en un primer directori, aniria al directori principal. O bé, si vull anar just al directori, un directori de sota, puc fer cd traduccions i mentre, d'acord? Llavors ja sabem canviar el nom complet, si està sota només el nom del directori, o bé per anar davant cd punt punt, que pot tenir espai o no darrere del cd. Això és important perquè si també treballeu en terminal de Linux i Unix i Mac és diferent. Aquí s'admet amb espai o sense. D'acord? Quines coses més? Què tinc aquí sota? Què hi ha? Doncs tenim la instrucció dir. Ens mostra que hi ha en un determinat directori, bueno, de fet, en el directori on estem, a no ser que posem com a paràmetre un altre directori, d'acord? Però aquí sota tenim, doncs, un subdirectori economia i un subdirectori literatura. Si vull anar al d'economia, faig cd economia. Aprofito per explicar una cosa ara que ja estem treballant, que està explicada també als papuls, que dius, moltes vegades tens la sensació d'escriure molt, d'acord? Que tot el dia estàs escrivint, però penseu que si poso cd i una m'ho posa directament perquè és l'única continuació que té, d'acord? Llavors, és molt fàcil començar a escriure tabulador i acabar d'escriure sol. Si aquí miro què hi ha, doncs tinc aquests arxius aquí, em dona la mida, etc. Una altra cosa molt útil per treballar de manera àgil és que la tecla de fletxa amunt repeteix l'última instrucció. En aquest cas és una instrucció molt curta, però podria ser que fos més llarga, llavors va repetint les instruccions, i ara si puc fer amunt i amunt. Crear un directori, mkdir, i per exemple posaré aquí, i ara crear el directori, si miro ja tinc un directori nou. Vaig a crear un altre directori, ara inventant, per exemple, mkdir medicina, mkdir medicaments, per exemple, creo el directori, perdó, que aquí ve, si et dona aquest error és que t'has equivocat, en aquest cas m'he equivocat jo, he posat la meva instrucció, la repeteixo, mkdir medicaments. Per què ho he fet això? Fixeu-vos, tinc medicaments i medicines i faig, vull canviar el directori que m'autocompleti i faig cd M,
Hi ha dues possibles continuacions. Medicaments és la que ve primera per ordre alfabètic. Si no és aquesta, li torno a donar i em dona la segona opció. O sigui, fixeu-vos que l'autocomplementar, si hi ha una única opció, va funcionar directament perquè només hi ha una que comenci per E. Si autocompleto una que comenci per M, hi ha diversos. Si la primera no ho és de tornar-li a donar i serà la segona. Vale? I canvio. Torno a dalt i ara per borrar un directori, rmdir i medicaments. Vaig a fer això. Uep, medicaments. I ja m'he carregat el directori. Ara fixeu-vos, me'n vaig al directori economia, faig dir i tinc tot això d'aquí, perfecte. Llavors, ara vull copiar el directori, perdó, copy doc1.txt i un cal se digui copia. Pues ja està, he copiat. Si faig dir, veig que tinc l'arxiu copia. Fixeu-vos, puc fer el següent. Puc fer esborrar l'arxiu és del copia txt i la borrat. També puc fer una altra cosa. Puc copiar tots els arxius. I aquí ara ja puc parlar del tema de comodins. L'asterisc vol dir tot. Podria ser asterisc per asterisc, però en aquest cas no fa falta, seria tot. També podria fer doc. Voldria tots els que comencin per doc i tinguin un caràcter més, en aquest cas són tots. És el comodín tot igual un o més i l'interrogant un caràcter qualsevol. Si vull copiar tot, puc fer cp tal, i el copio tot al directori traduccions medicina. Fixeu-vos que va molt ràpid perquè estic autocomplementant. Si vaig així, perdó, que no és CP. Aquí, si treballeu amb terminal i amb símbol de sistema, us embolicareu amb una instrucció i altra, però no passa res. Quan ho veus que te dona l'error, te recordes que no és CP, sinó copy. I m'ha copiat tots aquells arxius. Puc mirar-ho. Si me'n vaig ara a CD Medicina, perdó, dir, els tinc tots aquí, d'acord? Ara puc intentar borrar i remedir medicina, perquè diu no està buit, no el vol borrar, si no està buit hauria d'entrar a medicina, fer del asterisc, com que és molt perillós, te dirà estàs segur, perquè escolta, us borraràs tot, diu sí, estic segur. Llavors ara aquí ja no tinc res i puc esborrar, dir medicina. Llavors, aquestes són les instruccions més bàsiques, però a més podeu trobar molts tutorials a internet. També us he posat un enllaç d'un full resum, però és que a més, si no tens a mà res, fins i tot no tens internet, si fas help, te surt l'ajuda de totes les comandes que hi ha. D'acord? Aquí estan totes les comandes de MS2 i explicades. I fixeu-vos, si vols d'una instrucció concreta, fas help i per exemple dir. I te diu, pues muestra la llista de subdirectoris, arxivos d'un directori i aquí totes les possibles opcions que té. Per tant, en cap moment us ho deu sentir perduts i deu tenir por a aquesta pantalla i us recomano que la practiqueu una miqueta perquè tant per fer executar petits scripts com ara quan comencem a treballar amb Python, programament, etc., convendrà poder saber executar els nostres programes en línia de comandes. Doncs espero que el vídeo hagi estat d'utilitat. Tot i que hi ha hagut algun problema tècnic al principi, crec que és suficient per almenys tenir una primera versió operativa i com sempre disposat a resoldre els vostres dubtes quan us faci falta. Vinga, fins ara, adeu.